Per obrir dissabte al matí ens hem animat amb aquests nens de 8 anys a les Infoto. Coses que hem de buscar, per exemple. Un policia saludant. O bé? Una parella fent-se un petó. Una manera diferent de descobrir la filla de Sant Isidre. Això ens va proposar el Patronat d'Esports de Cardedeu. Amb només una càmera de fotos i molta simpatia, els participants havien de trobar els seus objectius i representar-ho de la millor manera possible en una foto. Ens diem culers al poder i busquem una samarreta del Barça o de l'Espanyol, tot el grup fent karaoke, un senyor bevent amb un porró, tot el grup amb un gos, la mare o el pare d'un de vosaltres cuinant, una parella ballant al baile de la Macarena, una de vosaltres gronxant-se al parque i una nena amb un conjunt de tennis i el vostre grup original. Per fer-ho, alguns grups es definien algunes estratègies, per això els pares i mares van ser de gran ajuda. I el que els estic dient és que abans de començar a córrer, primer pensem i fem una estratègia, però com que és secreta, ens perdoneu, eh? I després de tota la caminada i en compensació a la feina feta, un premi per a tots els participants. A més, totes les fotografies seran exposades al pavelló. Jaume Rodés ens fa una demostració de la seva pintura d'oli davant de l'estand dels Amics de la Pintura. Jaume Rodés es dedica a la pintura des de fa 52 anys. La seva especialitat són els quadres pintats a l'oli. Normalment intenta representar els més variats paisatges i Cardedeu ha estat, en diverses ocasions, inspiració per les seves obres. Llavors el que és important sempre és trobar algun tema que sigui una mica simpàtic, tot aquest conjunt d'arbres i de vers diferents, però vull dir, no havia passat res. Sense cap idea prèvia, Jaume Rodés va col·locar just davant de l'estand dels Amics de la Pintura els seus estris i va començar a fer la seva demostració. En un ambient natural i uns espectadors que passejaven pel seu costat, el Parc Pompeu Fabra quedava plasmat en el llenç del pintor. A més de l'obra que es va realitzar en directe, Jaume Rodés també va exposar algunes de les seves obres a l'estand dels Amics de la Pintura. Tot i tenir la fila al costat, l'esport no es deixa de banda pels més petits. Per això l'escola de tenis Jordi Plana ha organitzat un torneig de minitenis. A més de 70 participants repartits entre diferents categories, tots s'esforçaven al màxim per aconseguir la primera posició, tot i que ja se sap que només una persona aconseguirà ser guanyador de cada categoria. Tot i això, hi havia partits on es veia difícil saber qui seria el guanyador o guanyadora. Els partits es jugaven 11 punts, però per guanyar s'havia de quedar a 2 punts de diferència del contrincant. Tot seguit, els jugadors havien d'anar a dir el resultat on es trobaven els organitzadors. Els partits estaven controlats a cada pista per monitors de la pròpia escola de tennis, que també es divertien veient com jugaven els joves. Malgrat que hagi sigut un dia assolellat, el públic va poder estar a l'ombra gràcies als arbres, però els jugadors sí que havien d'estar al sol. Vens a gravar i no saps com, acabes cantant i així. Amb aquestes pintes. Cançons catalanes de tota mena, des de la recent Jean-Luc dels Amics de les Arts o Alegria d'Antònia Font, fins a les més conegudes de grups de rock com Els Pets, L'Ax amb Busto o Sopa de Cabra. Entre el repertori també s'hi podien trobar cançons de Joan Manuel Serrat, Lluís Llach o Núria Feliu. El karaoke de la campanya Encomana el Català, impulsat per la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, va fer parada a la Fira de Sant Isidre. Es tractava d'un concurs amb presentadors típics dels concursos televisius, faristols i concursants del poble disposats a encomanar el català. Una primera ronda amb preguntes sobre cultura catalana. Seguidament, en la darrera ronda, els concursants havien de triar entre més d'una trentena de temes disponibles aquell que cantarien en forma de karaoke. L'edat dels protagonistes era molt variada, des de nens fins a adults. Entre els concursants de dissabte al matí hi havia el regidor de Cultura, Miquel Pujades, que va cantar amb dos acompanyants l'Empordà de Sopa de Cabra. Els de la tele, que anàvem disposats a fer la notícia, ens van enganxar per pujar dalt de l'escenari i no va haver-hi escapatòria. D'aquesta manera vam encomanar el català als assistents a la fira. A més, els guanyadors havien de cantar juntament amb els presentadors la cançó de la campanya Encomana el Català.
Gossos com aquests, quasi bé una trentena, són els que han participat avui a la demostració d'Agility a la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. La zona de demostracions va ser l'escenari d'aquesta activitat organitzada per Jack Goss. Una vintena de persones, acompanyats pels seus animals de companyia, ens va fer una petita demostració d'obediència, conducta i agility. Hi podíem trobar gossos de tota mena de races. El més important era demostrar el que els animals havien après a l'hora de conviure entre les persones i animals a la via pública. Exercicis com quedar-se quiet a terra fins que no el cridava el seu amo o seguir un circuit van servir per demostrar que els animals poden comportar-se com nosaltres vulguem. Però aquesta gossa es diu Dana i aquest es diu Tor. I l'activitat que hem fet avui és per demostrar que els gossos es poden ensenyar perquè facin cas i moltes més coses. Tu normalment portes en sinistre els teus gossos? Sí, i ja porto com 4 o 5 anys i ja ho fan millor. Sí. Explica'ns alguna cosa que tu els diguis en els gossos i que els gossos sàpiguen fer. Com, per exemple, alguns gossos que si es crides no et fan cas, se t'escapen. Com, per exemple, la meva gossa s'escapa i la crido i em ve. Stop. Bueno, es diu Grace, és un brac de Weimar, i bueno, avui hem fet una mica una exhibició d'obediència civil. Simplement són quatre exercicis, bueno, doncs, perquè el gos convisqui amb la societat, sense que molesti la resta de la gent, i bueno, és una cosa molt bona tant per ells com pels amos. És complicat que un gos faci cas? A vosaltres us ha costat, o perquè no era desobedient, o hi havia algun problema? No tenia cap problema, el que passa és que quan encara és jove i quan veia una bicicleta on sortia darrere, un nen corrent, tot i que sense cap tipus d'ànim de fer-li mal, però bueno, al final són situacions incòmodes i bueno, vam anar aquí amb el Julián i la veritat és que has d'invertir hores, has d'invertir temps, estona, però la veritat és que després et sents recompensat i l'esforç val la pena. Amb aquesta activitat va quedar demostrat l'obediència dels gossos. Un dels elements més importants de la Fira de Sant Isidre, evidentment, són els animals. Durant 4 dies, tots els cardedeuencs podran passejar i veure'n. Durant el matí de dissabte s'ha fet un concurs de bestiar boví i equí. El passeig Mestre Alexandri es va convertir, com tots els anys, en un gran aparador d'animals de tota mena, des de cavalls a vaques, porcs i cabres, entre d'altres. Són molts els que aquests dies es passegen per la fira i miren encuriosits la gran mostra d'animals que es concentra en aquesta fira, que s'ha convertit en tot un referent a la comarca. Enguany les vaques no estaven lligades i és que la brigada de l'Ajuntament va muntar un nou sistema perquè els animals estiguessin lliures. Gràcies a aquest sistema, tant el transport com l'estada durant 4 dies a la fira ha estat més adequat per al bestiar. Pel que fa al concurs aquí, hi havia diversos premis per als cavalls, eugues i poltres en diverses modalitats. També hi havia premis especials i d'altres als cavalls i eugues de tir. El premi al cavall creuat va ser per Galant, de Can Tram. Un dels grans guanyadors va ser Josep Fortuny, que es van dur els premis als millors cavalls i poltres. Participas. Yo soy un aficionado al caballo y me gusta participar. Donde quiera que caballo, allí me verás. Sea en Lérida, estuve hace 2 semanas, estuve en Lérida, sea donde sea. Incluso en Club de Enganche también me gusta más. ¿Y la actividad en qué consistía? ¿Qué sabía de hacer? Ah, bueno, actividad, los movimientos del caballo y la raza que es el caballo, si es cruzado o es de raza. Y eso. ¿Y tu caballo qué es? ¿Es cruzado? Mi caballo es mallorquino, cruzado con una española. Pel que fa a les vaques, hi havia dues categories, la de vedelles petites i la de braves. El primer i el segon premi a les vedelles petites se'l van dur Can Badó, de Sant Agnès de Malanyanes. El tercer premi va anar a Sant Antoni de Vilamajor, a Campinós Vell. En la categoria de vedelles prenyades, el premi se'l van dur una granja cardedeuenca. Can Roger va ser el guanyador, seguit d'un segon premi per a Can Castellà de Sant Pere de Vilamajor i Can Tramuntet, també de Sant Pere de Vilamajor.